Com va? Benvinguts. La polèmica per la cessió d'espais municipals pel referèndum de l'1 d'octubre marca la Diada Nacional de Catalunya al Camp de Tarragona, en especial a la pròpia ciutat, on l'alcalde, Josep Fèlix Ballesteros, reiterarà d'ahir que no deixarà els habituals col·legis electorals de titularitat municipal, però que els tarragonins podran votar a les dependències de la Generalitat. Els crits de volem votar no van faltar, però, a l'acte d'ofrena floral de l'11 de setembre, on, per cert, la CUP li va regalar a l'alcalde una urna de votació. A Altafulla, el PDeCAT, membre de govern, en Fèlix Alonso, d'en Comú Podem, assegura que intentarà fins l'últim moment que l'alcalde canviï de postura i acabi cedint els espais habituals de votació. Avui farem, de fet, un ampli repàs als actes de la Diada al territori, també els autobusos, prop de 300 que van anar ahir a Barcelona des del Camp de Tarragona. Tot plegat en una jornada marcada també per l'inici del curs escolar. Les escoles del Camp de Tarragona han arrencat avui les classes amb 450 nous professors i un augment de 1.600 alumnes a secundària. Entre les novetats, l'Escola Mediterrani de Camp Clar estrena el primer curs d'ESO amb una desena d'estudiants que converteixen aquest centre en institut-escola. En surt aquest migdia a la plaça de la Font de Tarragona quan una fuita de gas provinent de les obres que es desenvolupen al carrer Sant Domènec ha obligat a desallotjar una part de la mateixa, afectant el mateix edifici del consistori tarragoní. La situació s'ha normalitzat pocs minuts després de la una del migdia. Torredembarra ha celebrat aquest cap de setmana una nova edició de la Fira d'Indians, amb un especial record aquest any pels torrencs que no van poder tornar de l'aventura de fer les Amèriques. També hi ha hagut festa a Montblanc, on gegants i percussió han marcat un any més la seva festa major, plena d'actes de cultura tradicional i popular. En esports, el Nàstic ha marxat d'estatge a terres gironines fins demà al vespre en la quarta concentració de grup dels últims dos mesos. És l'intent de Rodri de guanyar-se la confiança de l'equip abans del partit de diumenge a casa contra l'Albacete. El nou entrenador imprimeix ja el seu caràcter per convèncer també la direcció esportiva. Això és el que ha donat de si aquest dimarts 12 de setembre del 2017 i tot el cap de setmana llarg que el precedeix. De seguida ho ampliem. Tot plegat aquí de seguida. El Notícies 12 que ara comença. Benvinguts. Pocs dies que comenci la campanya pel referèndum de l'1 d'octubre, la cessió dels espais municipals per la celebració d'aquesta consulta marcava ahir la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, també al Camp de Tarragona, sobretot a municipis on els seus alcaldes ja han dit que no cediran espais municipals per fer-hi la votació. Estem parlant de la ciutat de Tarragona i la vila d'Altafulla. Després de l'acte de celebració de la Diada, l'alcalde de Tarragona va assegurar que la Generalitat pot habilitar els espais que són de la seva titularitat per celebrar el referèndum. Ballesteros manté que actuarà d'acord amb les resolucions judicials i això vol dir que no cedirà espais municipals per votar l'1 d'octubre. En aquest sentit, va criticar que la Generalitat hagi passat la pilota als ajuntaments. La resolució del Tribunal Constitucional no va deixar lloc a dubtes i és evident. També és cert que la Generalitat, si vol, pot fer qualsevol consulta, perquè disposa de més de 50 col·legis de la seva propietat. Per tant, jo crec que aquest passi de pilota que ens han posat a la taulada dels alcaldes i alcaldesses no tocava. Una posició de Ballesteros que els partits independentistes van criticar, tant Esquerra com la CUP, creuen que cal posar les urnes i garantir que tots els ciutadans puguin votar. Si tu estàs rememorant la pèrdua de llibertats nacionals, tu el que has de fer és el possible per recuperar-les. El possible perquè la gent tingui instruments per poder votar si està a favor o si està en contra de tenir una república. Altafulla, l'alcalde ha anunciat que tampoc cedirà espais municipals per al referèndum. Per tant, els ciutadans no podran votar als llocs habituals, però Fèlix Alonso recorda que la Generalitat és la titular de diferents equipaments al municipi. Defensa que complirà amb la legalitat. L'Ajuntament d'Altafulla no saltarà la legalitat. Per què? Perquè està per sobre.
i l'estat per sobre, nosaltres tenim que respectar a tota la ciutadania, no a una part de la ciutadania, sinó a tota la institució i també als treballadors municipals. Aquesta és la posició de l'alcalde, però la participació de l'Ajuntament al referèndum divideix l'equip de govern. En aquest sentit, el portaveu del PDeCAT assegura que segueixen treballant per aconseguir que l'alcalde canviï d'opinió. No deixarem d'insistir i de treballar perquè es pugui votar on s'ha votat sempre, les col·legis electorals habituals, perquè d'aquí a l'octubre encara queden dies i nosaltres estem fent feina internament amb el govern, amb el que ja li hem manifestat, que no estàvem d'acord amb aquesta no sessió. Gomés es postula com a coordinador del referèndum a Altafulla. Bé, a banda de la disputa política, els pobles i ciutats del territori vivien ahir una jornada que, a més de reivindicativa, també servia per aplegar els actes tradicionals, ofrenes florals, actuacions culturals, música... Per això repassem ara com s'ha viscut l'11 de setembre als principals municipis del Tarragonès, l'Alt Camp i la Conca de Barberà. La proximitat del referèndum convocat per l'1 d'octubre va centrar bona part de l'argumentari d'una diada més reivindicativa que d'acostuma a Tarragona, si més no en el tradicional acte institucional al monument de Rafael Casanova, i en el marc del qual els partits sobiranistes van aprofitar per reclamar a l'alcalde que cedeixi espais per aquesta cita, una qüestió que Ballesteros va evitar en un discurs institucional en què va instar el diàleg i el respecte a la pluralitat per reforçar la democràcia, i que va ser interromput per les protestes de bona part dels presents a l'acte. Cal reafirmar-nos en la solidesa dels valors que ens han dut fins aquí amb actituds clares. Davant la intolerància, el diàleg. Davant la violència, la pau. Diverses entitats del teixit associatiu tarragoní, entre elles Òmnium, juntament amb representants de diferents partits polítics, entre els que no hi van ser ni Ciutadans ni PP, que es van desmarcar d'aquest acte institucional, van realitzar les ofrenes florals al monument de Rafael Casanova. El Camp de la Senyera, els Segadors i els pilars de les colles castelleres de la ciutat van tancar el tradicional acte al monument de Rafael Casanova a Tarragona. A Salou, l'alcalde Pere Granados va demanar respecte a totes les sensibilitats ideològiques que existeixen a Catalunya. També a Salou, on remarca que hi conviuen més de 100 nacionalitats. Un discurs realitzat a la plaça 11 de setembre, on es va dur a terme l'ofrena floral al monument de Rafael Casanova per part d'una cinquantena d'entitats i amb la presència de tots els grups polítics municipals, a excepció del Partit Popular, Ciutadans i Guanyem Salou. Imperarà el seny i totes les administracions i governs implicats en aquesta causa, al final han d'arribar amb un acord, han d'arribar amb una entesa, perquè en política no es poden trencar el diàleg, no, o sigui, és a dir, han de parlar, si en política no hi ha diàleg, no hi ha política. La hissada de la bandera de Catalunya va tancar l'acte institucional, la tocada al carrer Ciutat de Reus, i amb la presència de desenes de veïns de la capital de la Costa Daurada. A Vilaseca, el folclore va ser el protagonista de la jornada, que es va desenvolupar íntegrament fins al migdia. Els grallers van completar una cercavila pel municipi fins a arribar a la plaça de l'Església, on el Ball de Bastons i els Gegants van realitzar la seva actuació. Tot seguit, els xiquets de Vilaseca van completar els tradicionals pilars per desplegar la senyera. L'acte va comptar també amb el recital de poemes, la lectura del manifest i el vermut popular ofert per l'ANC i Òmnium Cultural. En una plaça del Blat, embolcallada amb el lema Democràcia, l'estelada al balcó de l'Ajuntament i el record de l'Escorcó i el setmanari local el dia abans, la Coral Sweet Cor va ser l'encarregada d'entonar els Segadors al temps que la façana de Casagarra s'erigia una senyera gegant. És l'habitual acte central de la Diada de Valls, com és habitual, la vigília de l'11 de setembre, un acte precedit a peu de carrer pels regidors locals i que es tanca amb els pilars de les colles castelleres. A Torredembarra, l'alcalde Eduard Rovira va fer una crida a votar l'1 d'octubre per fer un pas endavant en la defensa del dret a decidir. 22 associacions locals van participar de les ofrenes florals a la Torre de la Vila i just després de l'actuació gegantera, els nois de la Torre també van completar un pilar desplegant la senyera. Fem una crida a totes les entitats cíviques i ciutadans a participar en els actes institucionals i populars organitzats als nostres municipis arreu del país. I per això convido a tothom a votar. Visca Catalunya! El Camp dels Segadors va cloure la jornada a Torredembarra amb prop d'un centenar d'assistents.
A Montblanc la diada es va viure com és tradicional davant el monument de record a l'heroi montblanquí del 1714, Francesc Castellví i Obando, on cada any es fa l'ofrena floral de l'Ajuntament, els partits polítics i les entitats montblanquines. Un any d'especial rellevància amb la perspectiva de l'1 d'octubre en un municipi de majoria independentista. Acabem de fer un esforç per poder exercir aquest sentiment que fa tants anys que volem expressar, que és el dret a decidir. Uns actes de la diada que servien per cloure la festa major amb els cants de la coral Flor de Lis i el Pilar dels Torraires de Montblanc. El monument a Rafael Casanova, al municipi de Constantí, va rebre la tradicional ofrena floral popular institucional de l'11 de setembre, un acte amb la presència de l'Ajuntament i altres entitats del municipi, com per exemple l'AMPA de l'Escola Mossèn Ramon Berguedà, que van ser els encarregats de fer la lectura del manifest. L'acte es va tancar amb una ballada popular de sardanes amb la cobla Cusatània davant de l'Ajuntament. Altafulla l'11 de setembre començava a primera hora el lloc habitual, la rotonda del Marquès de Tamarit, on cada any l'Ajuntament col·loca la bandera estelada, un símbol que també presideix els fanals del mateix carrer. Una hissada acompanyada pel cant de segadors tocat pels grallers d'Altafulla. L'himne tornava a sonar minuts després a la inauguració del nou monument al·legòric de l'11 de setembre, al Clot del Torrell. Un monument que és una representació de la senyera i que vol ser una alegoria de l'11 de setembre. I a més traslladem els actes oficials i obrim a les entitats, als partits polítics, que puguin fer la seva ofrena com fan altres ciutats i pobles. Per tant, sí, per nosaltres és una diada històrica. El monument és una sessió de l'artista local Josep Maria Roca i on a partir d'ara es faran cada any les ofrenes de la Diada Nacional de Catalunya a Altafulla. I l'altra perspectiva de la Diada Nacional de Catalunya és ja des de fa 6 anys les concentracions multitudinàries organitzades per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. L'any passat es va celebrar a Tarragona, però enguany tornava al seu lloc d'origen, Barcelona. Des del Tarragonès, l'Alt Camp i la Conca de Barberà s'hi van desplaçar ahir 100 autobusos amb més de 6.300 persones. De tot el Camp de Tarragona, en total, més de 15.000 persones. La 1 del migdia a Vilaseca, hora de sortida dels autobusos en direcció Barcelona, en una enèsima manifestació, la 6ª, sota el clam de la independència i amb el referèndum de l'1 d'octubre com a objectiu immediat. D'arreu del Camp de Tarragona sortien prop de 300 autobusos cap a la capital catalana, molts d'ells plens també de cultura popular, com l'autocar dels Torraires de Montblanc, on no faltava el toc de gralla durant el viatge i també a l'arribar a Barcelona. Ja al carrer d'Agó, la Mulassa de Valls feia entrada aclamada entre banderes estelades i cançons i, de tant en tant, pilars de les colles castelleres del Camp de Tarragona, repartides entre els trams 410 de l'Alt Camp i la Conca i el 407 del Tarragonès. Tenim dues maneres de votar. Una que sigui que l'Ajuntament posi tots els mitjans perquè els tarragonins, que no oblidi el senyor Ballesteros, que els independentistes també som tarragonins. A Valls ens interessa molt que fer sentir la nostra veu com vam demostrar davant del setmanari al Vallès. Com sempre, la Conca de Barberà és una comarca que es mou moltíssim per tots els 11 de setembre i per tots els actes que fem. I entremig de l'aglomeració que feia gairebé impossible anar d'un tram a l'altre, manifestants de totes les comarques debatent el futur més immediat. Què passarà l'1 d'octubre? Què passarà? A la mostra està el que passarà. Vull dir, no hi ha paraules per descriure tot això. Que hi hagi una democràcia per poder votar i que surti el que tingui que sortir. Total, serà l'última que anem. Ja no en farem cap més, ja, perquè serem independents, cony. Home, que podem marxar d'una vegada, no? Ser lliures, poder decidir. Anirem a votar. Quina és la correcta ara? Votar per veure si podem aconseguir la independència. 1 milió de persones, segons la Guàrdia Urbana de Barcelona, que esperaven el moment més àlgid de l'acte, les 17:14. Moment de pas de les pancartes gegants sota les quals calia canviar-se la de samarreta, encara que la majoria ja la portaven posada de casa. I per cert, la Tàrraco Arena Plaça acollirà aquest dijous al vespre l'acte oficial d'inici de la campanya del Sí per l'1 d'octubre, un acte al qual assistirà el president de la Generalitat. Un referèndum que tindrà una sindicatura electoral que ha de vetllar per la transparència i l'objectivitat del procés electoral. Doncs bé, ja sabem qui seran els membres d'aquest òrgan a la demarcació de Tarragona. Són aquests. El president serà l'advocat tortosí Xavier Faura, que actualment és el degà del Col·legi d'Advocats de Tortosa. La vocal serà l'advocada Montserrat Aumatell i la secretària Marta Casany, cap del Servei de Coordinació dels Serveis Territorials a Tarragona.
Les escoles del Camp de Tarragona han començat avui les classes amb 450 nous professors. També un augment d'alumnes, en el cas de la secundària, 1.600 alumnes més. Entre les novetats, hem anat a visitar algunes escoles aquí a Tarragona, com per exemple l'Escola Mediterrani de Campclar, que estrena enguany el primer curs d'ESO. Només hi haurà una desena d'estudiants en aquest primer curs, però això converteix aquest centre en institut escola. Les aules d'escoles i instituts obren les seves portes als alumnes que comencen un nou curs, com és el cas d'aquesta classe de l'Escola Mediterrani de Campclar, que estrena el primer curs de secundària amb una desena d'estudiants que converteixen aquest centre en un institut escola. Una de les novetats més representatives del creixement del món educatiu en aquest nou curs 2017-2018 a la ciutat de Tarragona. De fet, el professorat tarragoní rebrà 450 noves places per fer front a l'increment d'estudiants matriculats, sobretot a secundària, que creixen més de 1.600 alumnes i que donarà un total de més de 135.000 estudiants matriculats a Tarragona. Les noves places també tenen l'objectiu de reforçar els centres d'alta complexitat per lluitar contra el fracàs escolar, els centres que més ho necessiten. Tant les escoles i instituts d'alta complexitat com les de màxima complexitat estan dotats amb més professorat per poder ells organitzar-se internament amb l'autonomia de centre que tenen i posar més recursos on els hi faci més falta, que poden treballar amb dos mestres a dintre l'aula o poden fer els grups d'una altra manera o com aquí que fan grups interactius amb monitors. Més mans i més cervells, no? Allà on ens fa més falta. Des del sindicat USTEC estés aplaudint l'increment de professorat que vinculen a l'acord establert entre Generalitat i sindicats el curs passat, però adverteixen que aquest augment es centra en llocs de treball singularitzats que responen a un model educatiu que es vol fonamentar en la competitivitat, obviant el cooperativisme i ampliant, consideren, la diferenciació de centres. D'altra banda, des del sindicat denuncien també l'incompliment de part del pacte, tenint en compte que els professors substituts no es van incorporar a principis de mes. Per quin motiu ho fa això el departament? Ho fan perquè, per una banda, posen més plantilla, però per altra busquen una manera de reduir despeses. I aquests 500, aproximadament 500 professors de menys que no han contractat el dia 1 i els han contractat el dia 8, doncs això pot suposar un estalvi d'uns 40.000 euros aproximadament, no? Pel que fa a l'educació inclusiva, també creixerà el volum de docents dedicats a aquest tipus de formació especial. D'aquesta manera es podrà millorar la manera de treballar a l'aula amb una atenció més personalitzada segons la necessitat de l'alumne. A les 9 en punt, els qui han tingut un inici de curs ben diferent són els alumnes de l'Escola Els Àngels de Tarragona. Els esperaven la Gresca, la Lila i la Pipa, uns gossos d'educació assistida que han animat a tots els nens durant el seu primer dia. L'entrada ha sigut més pausada, perquè clar, el fet d'apropar-se, d'acariciar, d'estar... Doncs, hem vist menys nens plorant. Aquest programa va començar per Purina el curs passat i ja ha visitat prop de 50 centres d'arreu de l'Estat. De moment, 3.000 alumnes han pogut interactuar amb aquests animals de companyia i s'espera arribar als 5.000 aquest curs. Per Purina, l'objectiu final seria introduir els gossos dins del sistema educatiu perquè asseguren que té molts beneficis. En el tema de socialització i integració d'un niño nuevo el primer dia de escuela y, por ejemplo, también trabajan en la ansiedad y en tema de concentración y pueden trabajar también trastornos en la lectura o estos tipos de problemas pueden ser una buena ayuda. Els alumnes han fet diversos tallers amb els gossos i han après com s'han de tractar i cuidar les mascotes. I no només s'ho han passat bé ells, aquests animals els agrada molt anar a l'escola. Pues els encanten els mimos, els agraden molt. Llavors tots els nens que veuen són mimos per ells, no? I bé, jo crec que els agraden molt, en ells, en els nens també. Si de normal els nens ja se'n recorden del seu primer dia d'escola, per a aquests alumnes aquest inici de curs haurà sigut més especial gràcies als nous companys d'aula que han tingut avui. En surt aquest migdia a la plaça de la Font de Tarragona quan una fuita de gas provinent de les obres que es desenvolupen al carrer Sant Domènec ha obligat a desallotjar una part de la mateixa, afectant el mateix edifici del consistori tarragoní. Així, a 11:45 del migdia, els 200 treballadors que es trobaven dins del Palau Municipal han rebut l'avís de desallotjament després que minuts abans s'hagi produït un forat en una canonada de gas a les obres que s'estan duent a terme per peatonalitzar el carrer lateral de l'edifici de l'Ajuntament. Fins al lloc s'han traslladat dotacions dels bombers i personal de l'empresa subministradora de gas que han treballat durant més d'una hora per solucionar la incidència. A més de l'edifici de l'Ajuntament, també s'ha tallat l'accés a la part de la plaça de la Font més propera al consistori. La situació s'ha normalitzat pocs minuts després de la 1 del migdia.
Ella és la Maria, una jove de 15 anys, resident al barri tarragoní de Sant Pere i Sant Pau i que porta desapareguda des del matí del passat dimecres, quan va sortir de casa sense avisar. Va marxar sense mòbil, fet que dificulta la recerca dels operatius policials. Cap familiar ni amic en sap res, tot i que no és la primera vegada que desapareix. Mesos enrere va aparèixer a l'aldea, on ara l'han buscat de nou, però sense fortuna. Els seus pares afirmen que és una noia dòcil, de bon comportament, i demanen ajuda a tot aquell que l'hagi pogut veure. I també els expliquem ara l'ensurt que hi va haver a la tarda a la platja de la Mora, en què un home de 54 anys de nacionalitat romanesa va ser rescatat de l'aigua en una zona on hi havia bandera vermella. L'home va ser traslladat a l'Hospital Joan 23 de Tarragona en estat crític. Les alarmes van saltar de nou quan el rescatat i diversos banyistes van assegurar que amb ell hi havia un altre amic. Salvament Marítim i la Creu Roja van activar un dispositiu de recerca amb un helicòpter i una embarcació de salvament. Després de més de 2 hores de recerca, l'home va ser localitzat a casa seva, al barri tarragoní de Sant Pere i Sant Pau. La colla Joves va ser la gran triomfadora de l'actuació de la Diada Nacional a Valls, on els vermells es van convertir en la segona colla del món casteller en descarregar el 2-8 sense forra, el castell més important descarregat mai a la plaça del Blat. Els vermells van rubricar la diada amb el seu primer pilat de 8 en folre i manilles descarregat. La vella va aprofitar l'actuació per estrenar 2 castells, el 9-8 i el 2-9 emmanillat, que només van poder carregar. També hi va haver castells a Tarragona, on va destacar la millor actuació de la història dels castellers de Sant Pere i Sant Pau i els castells de 9 de la colla Jove. L'actuació castellera de la Diada Nacional a Valls quedarà registrada als llibres d'història dels xiquets de Valls, com la que va veure el castell més important descarregat fins al moment, al quilòmetre zero del món casteller. Així va ser gràcies al 2-8 sense forra, completat per la colla Joves Xiquets de Valls a la primera ronda. Una bèstia indomable que va tornar a mostrar fins a la carregada les bones mides presentades a Sant Fèlix i que aquest cop sí, els castellers vermells van saber defensar la descarregada per convertir-se en la segona colla del món casteller després dels castellers de Vilafranca, en dominar el colors de la tècnica castellera. Però no es va quedar aquí la Joves. Després de descarregar un treballat 3-9 forrat a la segona ronda i un 3-8 amb el pilar de futur a la tercera, la Joves es va enfrontar a l'altre gran repte pendent, descarregar per primer cop el pilar de 8 emmanillat. Després de les 2 temptatives de la Bisbal i Sant Fèlix, aquest cop l'espadat vermell sí va tenir el gas suficient per descarregar-se i convertir la plaça del Blat en una autèntica festa vermella. És que ja no podem fer més, treballar-lo no podem treballar més, vull dir, faltava temps i crec que avui s'ha donat tots els condicionants. Felicitar tota la colla, que és que és impressionant el treball que estan fent. I jo no, és que no puc estar més orgullós i content d'ells, és que no, no tinc paraula, massa. A l'altre costat de la plaça, i tot i l'eufòria regnant al costat, la vella no es va moure dels objectius marcats. Així va estrenar a la primera ronda un castell inèdit enguany com el 9-8, que van descarregar sense problemes evidents. A la segona ronda, un altre estrena en forma de 2-9 emmanillat, que va treballar molt aviat i que es va acabar trencant pels pisos alts després de la carregada. La vella va tancar l'actuació amb 2 castells que podrien pujar un pis més la setmana vinent a Tarragona, com el 3-9 i el pilar de 7 forrats. Tenia molt clar el que anàvem a fer i, per tant, jo no creia que poguéssim arribar a fer el 2-9 perquè no creia que siguéssim gent. Al final hem vist que la pinya del 9 donava i hem provat el 2 i bé, se'ns ha escapat una miqueta de la dosos, però cap dels nens ha tingut cap problema, per tant, cap bé. Una diada nacional que deixa les portes obertes per un final de temporada en general i una diada de Sant Úrsula en particular, apassionants a la capital de l'Alt Camp. I també hi va haver castells, com és tradicional, l'11 de setembre a Tarragona, en una diada en què van destacar uns castellers de Sant Pere i Sant Pau que van fer una passa més en la seva floració. D'aquesta manera, els de la camisa verda van signar la millor actuació del seu historial, descarregant la 6ª clàssica de 8 del seu currículum, a la que van sumar per primer cop el pilar de 7, que va quedar encarregat. Després d'un 3-8 i un 2-7 impecables, els cooperativistes van patir per descarregar el segon 4-8 del curs. Així les coses, van afrontar per fi el seu gran repte, repetir el pilar de 7 folrat. Un pilar que va mostrar molt bones mides fins a la carregada, però que va saltar pels pisos alts a la motxilla de sortida. La millor actuació del dia, però, la va signar una jove de Tarragona que va rodar castells que poden pujar un pis més en el gran final de temporada que espera els del cos del bou.
Així, van completar els dos castells bàsics de nou, a més del 3 de 8 amb l'agulla i el pilar de 6, a menys d'una setmana per encarar els seus màxims reptes el primer diumenge de festes. Una diada a la que els xiquets de Tarragona arribaran sense els deures fets. Els matalassers van tenir un d'aquells dies en què surt ben poca cosa després que la primera ronda, un 2 de 8 en folre renovat, quedés encarregat per poc. A partir d'aquí, els del carrer Santana se'ls van entrevessar els dos castells de 8 bàsics, dels que van fer dos intents desmuntats, per descarregar finalment el 3 de 8 i posposar els castells de 9 fins a la festa major tarragonina. Per últim, els xiquets del Serrallo van igualar la millor actuació del curs descarregant tres castells de la gamma alta de 7, com el 3 i el 4 de 7 amb l'agulla i el 5 de 7. Tot abans d'afrontar reptes superiors, com el 2 de 7 o el pilar de 6 per Santa Tecla. I repassem ara el panorama festiu d'aquest llarg cap de setmana visitant alguns dels actes que ha viscut, per exemple, Torredembarra dins la seva Fira d'Indians. Enguany amb un record especial pels torrencs que no van poder tornar de l'aventura de fer les Amèriques. El nucli antic de Torredembarra ha recordat un any més els indians catalans que van marxar a fer les Amèriques entre els segles XVIII i XIX. Una cinquantena d'estants, conferències i activitats diverses vinculades a aquest passat han recordat aquests emigrants. Alguns van fer fortuna i van tornar rics, però no tots van córrer la mateixa sort. Aquesta edició de la Fira els ha volgut tenir també presents. Sempre parlem dels rics, dels que van poder tornar, amb Antoni Roig, per exemple, amb Pere Badia, que són gent doncs, que varen fer aquesta aventura i varen tornar rics i varen poder doncs, tindre una vida més o menys còmoda. Clar, però en van haver-hi molts que van anar. Aleshores, clar, aquesta gent que se n'ha fet d'ells, no? Alguns van morir durant el viatge era un viatge, evidentment, podeu entendre, en aquella època, doncs molt complicat i molt difícil. L'empremta dels indians és encara ben visible a Torredembarra i durant la fira s'han organitzat visites per poder conèixer aquest fenomen que va marcar la societat torrenca. Perquè a Torredembarra el que hem de dir és que el fenomen indià va ser molt important. De fet, es calcula que a Torredembarra, durant finals del segle XVIII fins a començaments del segle XX, més de 450 fills de Torredembarra doncs, van fer les Amèriques i, per tant, doncs, és un fenomen que va deixar una petjada molt profunda a la societat local. Una altra de les propostes de la Fira d'Indians ha estat una demostració sobre l'ofici de boter. La iniciativa ha coincidit amb el pont de la Diada i això ha afavorit l'afluència de públic. Altafulla, la pluja va fer acte de presència la tarda del dissabte, fet que va obligar a cancel·lar la cercavila del Seguici Popular per la festivitat votiva de Sant Antoni. El que sí que es va poder celebrar va ser la tradicional pujada a l'ermita de Sant Antoni per la festa major, que va sortir de baix a mar, amb un recorregut de poc més de 2 quilòmetres per petits i grans. Es celebrava ja la 19a edició per reviure el camí que fa 300 anys va completar el pescador Baltasar Rabassa a la mateixa ermita. I a Montblanc aquest cap de setmana també han viscut una intensa festa major marcada per les actuacions del Seguici Popular, les nits de concerts i les activitats tradicionals. Destaca la celebració de la 6a edició de la Convidada dels Veguers. Són els gegants faraons de la ciutat de Lleida, els convidats especials d'aquest any dels Veguers de Montblanc, els gegants dels Amics dels Gegants, que cada any porten a la seva festa major gegants històrics i que habitualment no surten de casa seva. Gegants que tenen l'honor de ballar en un lloc insòlit per ells, com és l'església de Santa Maria de Montblanc. És un acte solemne i el que volem mostrar, sobretot, és l'acollida de gegants històrics, poc habituals de veure les seves poblacions i, sobretot, que tinguin un ball propi que el fan a l'interior de l'església de Santa Maria, que és l'acte més solemne i l'acte central d'aquesta festa. I entre gegants i gralles, espai també per la percussió, amb el 5è Corremúsics que organitza la Bandarra Street Orchestra, amb percussionistes d'arreu del país i també amb la participació dels argentins Cafundo i els turulencs, artistes del gremio. Y bueno, el taller es un taller de batucá, esencialmente de samba re, que es el estilo que nosotros venimos desarrollando en Buenos Aires. De sempre que estem bevent de les arrels de la música brasilera, tot el que és poder conèixer i interpretar patrons i com veuen aquests grups tan grans, perquè Cafundó Argentina i a nivell mundial és una referència. Una festa major dedicada a la Mare de Déu de la Serra, on no ha faltat, durant tot el cap de setmana, l'actuació del Seguici Montblanquí i tota la seva cultura popular.
Amb les festes majors i fires del territori, arribem al moment de fer una pausa per la publicitat. Tornant, analitzarem els tres primers dies de Rodri a la banqueta d'un Nàstic que avui mateix ha marxat d'estatge a Girona, mentre que el capità Xavi Molina admet que Rodri i Carreras són com la nit i el dia. Escoltarem també les primeres declaracions del flamant tècnic grana, que buscarà, evidentment, guanyar-se la confiança de la direcció esportiva diumenge a casa, davant l'Albacete. En parlem de seguida amb el Sergi Amat. No marxi, fins ara. Per quarta vegada ja aquest curs, el Nàstic ha marxat d'estaix. Ho farà fins demà a Nevat, a l'Alt Empordà. Sergi, aconseguirà allà Rodri guanyar-se la confiança de l'equip? Aquesta és la intenció de Rodri, el nou entrenador del Nàstic, és això, a poc a poc guanyar-se o ràpidament la confiança i en aquest cas tot el vestidor del Gimnàstic de Tarragona. Mireu, aquesta era la sortida de la primera plantilla grana cap a terres gironines, i aquesta era l'arribada prèvia de Rodri a la cafeteria del club. Tothom feia aquest cafè previ abans de marxar. Aquí tenim el seu segon, Santi Coc, quart estaix de pretemporada, ja no, de temporada, en van fer tres amb Lluís Carreras. També serveix per deixar respirar una miqueta la gespa malmesa del nou estadi, que diumenge rebrà un altre sotrac amb el partit i la visita de l'Albacete, el penúltim de la Lliga. No hem escoltat oficialment Rodri a la sala de premsa del nou estadi. Sí que ho hem fet d'un jugador, del capità, aquí el vèiem, Xavi Molina. Ja havia pujat Rodri al bus quan Xavi Molina ens ha parlat del paper de Rodri a la banqueta. Home interí, amb Santi Coc o no? Doncs per Xavi Molina ens afirma el capità de la Canonja que Rodri té tota la credibilitat pel vestidor del Nàstic. Per nosaltres és el nostre entrenador, ja està, no mirem més enllà. Té tot el nostre crèdit, té tota la nostra confiança. El que hem de fer és apretar-nos tots. Hi ha hagut un canvi d'entrenador, però els que no estem tenint també el rendiment esperat som nosaltres, i som totalment conscients i responsables del mal inici que estem tenint. Un punt de 12 possibles, Rodri al costat de Santi Coc i de més veterans del club, Jordi Abella, preparador físic, Manolo Martínez, retirat mesos enrere, que també forma part de l'estaf. Tots ells tindran un protagonisme especial a partir d'ara. I que tenim la sensació des de fora que fins ara no tenien, al costat de Lluís Carrera. És hora de tirar de veterans. Un Rodri, que per cert, ara ens ho explicarà també ell, coneix a la perfecció el bo de Santi Coc. No coneixeu Rodri? Doncs ja fa dos dies que l'heu pogut veure al nou estadi, poc a poc, i bona lletra. Us emetem un fragment tal qual de l'inici de la seva primera sessió com a entrenador del Nàstic. So ambient, i no cal apujar massa l'altaveu per escoltar les directrius del nou capo de la banqueta del nou estadi del Nàstic. Yo claro, claro, claro. Salto, protejo, me olvido del pavo, me olvido del tronco le den por culo. El pase, defiendo el pase, que no me entre balones ahí. Salto, defiendo. Vamos a hacer ahora con el otro perfil. Vamos a saltar con el perfil invertido aquí. Dale, tírame una pared. Otra vez. Y a tirarme a rápido, a toda hostia, Venga, dale. Sí, aquí, a defender. Y si la puedo robar, mejor. Perdoneu, això és clar i castellà, en aquest cas, és Rodri. Eren les primeres paraules com a entrenador del Nàstic, ja es llançava al terra en aquesta gespa de l'annex del nou estadi. Què va fer just abans d'entrenar amb el Nàstic? No res, minuts abans, gairebé. Doncs sumar la primera victòria amb la Pobla, amb Afumet, amb el filial. Mireu, va ser aquell mateix migdia en què la Pobla va aconseguir per fi la primera victòria de la temporada a la tercera divisió. Rodri va acomiadar-se així del filial, almenys de moment, on encara, com dèiem, no havia sumat cap victòria. És aquest el gol d'Ivan Vidal al minut 89. Un bon sabor de boca per Rodri en aquests darrers instants com a màxim responsable d'un filial que ara es quedarà en principi en mans de Manel Cazorla i de Xisco Muñoz. Per cert, dimecres hi ha partit a Palamós, Palamós-Pobla, en aquesta tercera divisió. Rodri, versió Pobla, Rodri de nou, versió Gimnàstic de Tarragona. Mireu el gest. Sang calenta, la de Rodri, contrasta segurament amb la de Lluís Carreras. Això no significa res. Pot funcionar,
pot no funcionar. Pot ser també, Rodri, el breu i durar gairebé menys que un informatiu. Veurem què succeeix. En qualsevol cas, tenim les primeres paraules de Rodri com a entrenador del Nàstic, o no, perquè encara era l'entrenador de la Pobla. No ha parlat a la sala de premsa del nou estadi, ho ha fet el municipal de la Pobla. Després de parlar de la victòria contra l'Horta, vam aprofitar el viatge, escolteu. Així va ser el minut 1 de Rodri com a primera espasa de la banqueta del nou estadi, resguardat pels veterans de l'estaf. L'entrenador considera que el paper dels homes de la casa és fonamental per capgirar la situació. Així, noms com els de Jordi Abella i Santi Coca assumeixen galons. Mentrestant, apareix una cara nova, la d'Eduard Vílchez, fins ara acompanyant de Rodri a la Pobla. Les úniques paraules de Rodri les vam escoltar a la sala de premsa del filial Grana. Es cuestión de que sabes que cuando firmas por un equipo y como técnico en esta situación, bueno, pues que puedes, pues pueden pedir tu colaboración en distintos apartados. Yo tuve una relación con Santi, ya lo jugué con él aquí en el Nasti y creo que es un hombre muy, muy válido que nos puede ayudar en campo también. Ahora mi pensamiento será intentar ayudar al equipo en todo lo que esté en mi mano para que podamos sacar pues el resultado más positivo, que es la victoria contra Albacete. Y bueno, el tiempo irá dando el camino a seguir. Emilio Viqueira considera que Rodri pot ser l'home idoni per aixecar el Nàstic i que el caràcter interí pot canviar aquest diumenge guanyant a casa l'Albacete. I crida l'atenció la intensitat del flamant entrenador en la seva primera xerrada tècnica davant els futbolistes. Un tio que parla molt clar, molt directe, i té una visió del futbol doncs una mica diferent a Lluís, però bueno, que vol atacar, vol guanyar. Jo crec que és un guanyador nat i crec que ens pot vindre molt bé. Aquest dimecres al vespre l'equip tornarà de terres gironines per continuar a casa la preparació de la jornada 5. Mentrestant, el Nàstic continua com a cuer de la Lliga, amb tan sols un punt dels 12 possibles i a 3 de la permanència. Diumenge a les 6 de la tarda, casa Nàstic Albacete, cuer contra penúltim. Ens preguntaven els companys de realització si el Rodri no té nom. Sí, és Antonio Rodríguez, però ens agrada molt més dir-li Rodri. Tal qual. Per cert, veurem si encara amb Rodri a la banqueta el 25 d'octubre el Nàstic visitarà Vilafranca, el camp de l'Ivan Moreno, exentrenador del juvenil del Nàstic i de la Pobla, als quarts de final d'una Copa Catalunya on el Nàstic és el vigent campió d'aquesta competició. Més futbol. Anem cap a Vilaseca, on el conjunt local va debutar a casa. Era la jornada 2 d'aquesta primera catalana i ho va fer amb derrota contundent contra el Vilaseca. Molt jove, el Vilaseca, de moltíssima qualitat. Van aguantar fins al descans, perdia 0-2, però havia dominat el partit. Errades puntuals en defensa van fer molt mal al conjunt d'Edu Franco, que a més va acabar amb inferioritat numèrica. Aquest Vilaseca, que es queda amb un punt de 6 possibles a la primera catalana i que aquest cap de setmana visitarà el camp del Viladecans. Per la seva banda, el Valls va sumar el segon empat, aquí els tenim, de negre, consecutiu a la Lliga. Dues jornades, dos empats, dos puntets pels de José López, en aquest cas a Tortosa, el Tortosa d'Àngel García, fill, exjugador ell també del Nàstic i sobretot fill de l'històric futbolista del Gimnàstic de Tarragona. Un Valls, bon empat contra un altre acabat de pujar aquesta categoria, que aquest cap de setmana Lozano jugarà a casa contra el filial del Lleida, terra que tu coneixes bé. Molt bé, sí. A qui no coneixem és aquest senyor que tenim aquí darrere. Yes. Busco el nom perquè encara m'equivocaré. Daniel Tugores és un jugador exterior de 22 anys, jugador nacional amb experiència EVA, a la EVA andalusa, darrer fitxatge del CBT de Berni Álvarez. Veurem si debuta avui mateix en un amistós que hi ha a la pista, en aquest cas al pavelló del Club Bàsquet Salou. Fins aquí els esports, però no, perquè avui tanquem el Notícies 12, sí, també amb clau esportiva. I és que la platja de Baixamar, de Torredembarra, va acollir el tradicional, en aquest cas la tradicional trobada de bugadors. És, en aquest cas, el desafiament de Santa Rosalia, en llagut català, entre les embarcacions de Vilanova, Calafell i Torredembarra, i que es va realitzar davant el monument Alfa Omega, amb un recorregut de 500 metres. Molt bé, doncs, una competició que va guanyar en categoria masculina, una victòria que va ser pels bugadors locals. En clau femenina van imposar-se les participants de Vilanova. Avui amb ells acabem. Gràcies, Sergi. Que vagi molt bé. Us deixem amb aquestes imatges del desafiament de Santa Rosalia. Fins aviat. Que vagi bé.